Bé, bona tarda. Ens trobem aquí a la presentació del búlgar de l'Eva Baltasar. És un honor per nosaltres, ja que aquesta novel·la doncs, és el Premi Novel·la de l'any. No? I per tant doncs, és un goig tenir-la aquí. Jo abans de començar vull agrair la vostra assistència. És Déu-n'hi-do doncs, el públic que hi ha, i per tant és un goig que estigueu aquí. Espero que us agradi i que ens sortiu ben satisfets. Abans de començar també voldria agrair doncs, la bona disposició del Genescà, perquè quan li vam proposar doncs, ell va dir que sí, de seguida, i per tant doncs, és de molt agrair. I també a l'Ajuntament de Porreig, que sempre que hem demanat doncs, de poder venir a fer un acte sempre ha mostrat total disposició. Moltes gràcies a tots i endavant. Bé, doncs bona tarda, tal com ha dit la presidenta, des d'aquí gràcies per deixar-me presentar aquest llibre. Un llibre que realment quan el llegiu veureu que no és un llibre qualsevol. És un llibre que ens porta una reflexió profunda i per tant crec que el fet que hagi sigut el premi, un dels premis més importants de novel·la, el Premi Òmnium Cultural, no és en va. Us diré que Búlgar ja sabeu que és la millor novel·la de l'any 2000. És un guardó que otorga Òmnium Cultural i va ser lliurat precisament pel president d'Òmnium, Jordi Cuixart. Aquest va ser el primer que va poder lliurar, perquè els altres que s'havien celebrat, doncs ell no va poder perquè es trobava a la presó. El premi d'enguany es va concedir a partir del criteri d'un jurat, un jurat que era format per l'Anna Casasses, la Marta Segarra, la Carme Gregori, el Xavier Pla i l'Oriol Izquierdo. I està dotat amb 20.000 euros, quasi bé res. Per tant, felicitats, perquè diuen que això és un premi. I, a més, també 5.000 euros més destinats a promoció. Per tant, és un premi que ho té tot. És un premi que té el recolzament d'Òmnium, de tots els associats d'Òmnium, del nom d'Òmnium, i a més té un valor afegit que és el que us he dit. La selecció de la millor novel·la de l'any comença amb una preselecció. Són 12 les obres que es van publicar entre el 2019 i l'octubre del 2020 que van ser escollides. I és des d'aquí que es van triar 3 novel·les finalistes i va ser Búlgar, d'Eva Baltasar, que es va imposar a les altres dues novel·les finalistes. Aquestes van ser La drecera, de Miquel Martín, i La mar rodona, de Sebastià Perelló. El Premi Òmnium a la millor novel·la de l'any va néixer el 2017 amb l'objectiu de posar encara més valor a les obres en llengua catalana, a la vegada també que serveixi per fomentar-ne la traducció i revitalitzar el sector. Recordem doncs, que el guanyador del primer any va ser Raül Garrigasay amb la novel·la Els estranys. El 2018 el premi va guanyar l'escriptora Marta Oriols amb la novel·la Aprendre a parlar amb les plantes, i el 2019 va ser l'escriptora Marta Domínguez amb la novel·la L'esperit del temps, i va ser, com us dèiem, el 2020, qui, afortunadament, la persona que tenim al costat, l'Eva Baltasar, va aconseguir aquest premi merescut. Bé, aquesta només era la segona novel·la d'una trilogia. Una trilogia que va començar amb Permagel, que el tenim aquí, i que tancarà amb Mamut, que es publicarà, si no vaig errat, el 2022, el febrer del 2022. Doncs bé, abans d'entrar en la novel·la, us presento l'Eva Baltasar, que per molts ja la coneixeu,
però crec que val la pena que coneguem una mica més qui és. Leo Baltasar va néixer a Barcelona. És poetessa i escriptora catalana llicenciada en pedagogia a la Universitat de Barcelona. El 2018 va debutar com a poeta amb Laia, llibre que va guanyar el Premi Miquel de Palol. Entre els anys 2009 i 2017 ha publicat 9 poemaris més. Tots han estat premiats. La seva poesia doncs, s'ha definit com intimista, és una poesia del cos, amb trets sovint filosòfics i conceptuals. Són recurrents les seves referències al lesbianisme, l'experiència d'habitar el propi cos, la maternitat i l'accés a un imaginari íntim com a manera de suportar la realitat. L'any 2018 va debutar en narrativa amb Permagel, que és aquesta novel·la que tenim aquí, aclamada pel públic i crítica, que va guanyar el Premi Llibreter i que ja ha venut els drets de traducció a 11 idiomes. Quasi de res, eh? 11 idiomes. Permagel és la primera novel·la d'un tríptic on l'autora explora en primera persona la veu de tres dones diferents que viuen algunes de les contradiccions pròpies del seu temps. L'obra ha venut més de 25.000 exemplars en català. El 2020 va publicar Boulder, que és l'altra novel·la que tenim aquí, i la segona entrega del tríptic que li va permetre, que li va valdre el Premi Òmnium a la millor novel·la de l'any. Doncs el que hem de fer és un fort aplaudiment per ella, no? Donar-li la benvinguda. Bé, continuem i entrant ja amb la novel·la que us presentem avui, us direm que pels que coneixeu les dues primeres novel·les, la que vindrà, bé, és una novel·la que, com dèiem, sortirà el febrer d'aquest any. Es diu Mamut i l'autora ha explicat que la protagonista serà una dona que en primera persona narra la seva història. Després us explicarem més coses d'aquesta novel·la. Però de moment el que fem és parlar-vos de Boulder. Perquè Boulder es tracta d'això. Una novel·la molt radical, en la que la protagonista arriba a unes condicions estressants molt dures, però que els encanta viure en soledat. Una novel·la que serà trencada pel sexe i l'amor, que posa entredit aquest pols de tendresa que fa a voltes decidir i posar en valor l'amor sobre el sexe. La novel·la posa sobre la taula el valor de la maternitat i també els sentiments, ja que Samsa, una de les protagonistes, de la qual està bojament enamorada la protagonista principal, li proposa tenir un fill per inseminació artificial. I aquí comencen totes les reflexions sobre la maternitat i la parella. Boulder comença un dia en una taverna al port, que la protagonista s'enamora apassionadament d'una dona irlandesa, que és la Samsa, i surt de la tranquil·litat del mar per anar a viure amb ella, a Reykjavik, en una casa unifamiliar de color groc. És llavors quan la novel·la arriba a la profunda reflexió sobre la maternitat, quan Samsa proposa que siguin mares mitjançant la inseminació artificial. Aquí comencen les preguntes, reflexions, crítiques, distanciament de la parella. La novel·la té tres dones com a protagonista, la Boulder, la Samsa i la Tina. I a partir d'aquí gira tot aquest entorn. Bé, us podríem dir més coses, eh? Us podríem dir que encara hi ha més protagonistes, com el Ragnar, que és el seu company, diguem, de borratxera, per dir-ho d'alguna manera, eh? I també, i de reflexió profunda,
I també hem de tenir en compte a l'Anna, un amor que no es queda simplement amb sexe. És un sexe que és només per necessitat. Bé, la Tina s'imposa, però, a les dues dones i fa que, malgrat les diferències en l'amor i el sexe, la seva relació prevaleixi. Us he dit moltes coses, eh? Després les ordenarem. Però primer el que fem és conèixer encara més la protagonista. A mi m'ha cridat l'atenció, Eva, una cosa. Tu ets pedagoga. I com és que et dediquis a escriure? I sobretot a escriure novel·la. La pregunta era com és que una pedagoga acaba escrivint novel·les? Sí, com és una pedagoga que es dediqui doncs, a escriure novel·les? Perquè sóc una pedagoga accidental i una novel·lista vocacional, diríem. Sí, jo vaig començar a estudiar pedagogia ben bé no sé per què, la veritat. Vaig fer un any i al final del primer curs vaig anar als meus pares i els vaig dir m'he equivocat, això no és el meu, però bueno, em van dir, noia, tu has començat, doncs tu acabes. I en aquella època era molt obedient i vaig dir, bueno, i vaig acabar la carrera i bueno, he exercit molt puntualment, no és gens vocacional. El que sí que he estudiat més, tot i que no m'he arribat a llicenciar perquè era un interès profund i el títol no m'importava, és filosofia. He estat 7 anys voltant per diferents universitats, fent el meu currículum particular, i això sí que és vocacional i que ho he gaudit, però com que no hi ha el títol, no hi ha el paperet, diríem, no es pot dir llicenciada, no soc llicenciada en filosofia, soc una amant de la filosofia. I l'escriptura, clar, jo vaig començar a escriure quan va sorgir la primera novel·la, El Parmagel, jo portava 15 anys escrivint i publicant poesia, vivia molt feliç fent-ho i no tenia intenció de passar la narrativa. Però sí que és cert que en un moment donat em vaig trobar un dia asseguda a la consulta d'una psicòloga, jo creia que tenia problemes molt existencials i després d'una primera sessió en què vaig haver de parlar de la meva infància em va dir, mira noia, et veig molt desestructurada, fes una cosa, vés a casa i comença a escriure la teva pròpia biografia en 4 pàgines. Per estructurar-te tu, m'ho portes, m'ho llegiré i aquí m'estructuro jo i veiem a veure com enfoquem alguna possible teràpia. Jo vaig fer-li cas, vaig anar a casa, vaig començar a escriure i em vaig donar 3 coses ràpidament. La primera és que m'avorria com una ostra, o sigui, explicar la meva pròpia vida, jo potser sóc una mica dispersa quan m'explico, però no m'interessava. Però sí que havia descobert ja una veu que començava a fabular a partir de la meva pròpia vida. És a dir, jo sense adonar-me'n vaig començar a introduir petites mentides, no?, per fer més interessant la lectura a la psicòloga, que em va semblar un exercici divertidíssim, però que vaig saber aturar, bueno, vaig decidir aturar a temps perquè no duia enlloc i per una qüestió també de respecte, no?, a una professional. Llavors el que sí que havia descobert aquesta veu d'una dona que ja no explicava la meva vida, però que ho explicava coses que a mi m'interessaven molt, una veu que m'havia seduït i que vaig decidir a veure on em porta. No? En aquell moment vaig aturar la teràpia, que no va anar més enllà i que mai més he tornat ja, perquè crec que també l'escriptura té un component, o pot tenir un component catàrtic o terapèutic, en el meu cas ha estat així, i va sorgir El Parmagel, que és una novel·la que vaig escriure a raig, no? Fins al final, fins que la vaig acabar. Llavors em vaig adonar que era una novel·la, em vaig dedicar a treballar el llenguatge, tal com jo crec que m'he format com a escriptora, que és treballant el llenguatge poèticament, la qual cosa va suposar una escapçada considerable a la primera novel·la, no? És a dir, va ser tot aquest treball de dir, a veure, com aquesta pàgina on hi ha una descripció d'una persona, d'un paisatge, bueno, paisatges a Parmagel n'hi ha pocs, no? Però una pàgina, com ho dic, amb 3 línies, amb 3 frases, amb 3 imatges, que arribin a tothom, com arribin, perquè és la gràcia de la literatura, no? Que el llibre, no? El Boulder o El Parmagel és el mateix per mi, és el mateix per totes i tots, però a tothom li arriba de manera diferent, hi ha una bombolla de llibre, una capa de novel·la que jo tinc al cap que no l'escric i que després cada lector i cada lector doncs, omple, no?, amb les seves pròpies idees, projeccions o desitjos o el que sigui. Quan vaig haver acabat El Parmagel, jo m'ho havia passat tan bé aquell any escrivint aquesta novel·la, perquè venia d'escriure una poesia, com molt bé has dit, amb Josep, que era molt intimista, molt confessional, no? I això al cap dels anys jo no me n'havia donat, però sí que fas també com una mena de bombolla, que és l'ego que va parlant, no? I al final allò fa una mica d'olor de resclosit, ja. I el fet de crear un personatge, tot i que són novel·les que
escrites en primera persona i que jo aprofito la veu de les protagonistes per dir coses i mostrar incomoditats que sento pel fet de viure en la societat que vivim, però sí que sé que aquesta distància, per mi, allà hi corria l'aire, va ser com molt senadora també. No? Doncs aquest projecte, que se m'havia allargat més com poemari en el temps, un projecte d'un any i escaig, i que a més hi havia... Ai, perquè tinc la veu una mica justeta. Que vaig crear un personatge que per mi les més protagonistes realment són molt reals. No? Llavors és una companyia que tinc durant un any, és algú a qui jo vaig coneixent conforme es va descabdellant la novel·la, i ostres, el fet d'haver-la acabat va ser com una mena de dol, d'alguna manera, ostres, ara ja l'he perduda, sí, estan aquí, però jo no la seguiré coneixent. I vaig tenir com 30 segons d'una mena d'il·luminació i vaig dir, ja està, faré dues novel·les més. Els títols van venir sols també, tenia molt clar que la primera per Magel, els tres títols, tant per Magel com Bondra com Mamut. Ui, hem perdut la senyal. Hem perdut el senyal? Sí? S'ha acabat la pila. S'ha acabat la pila. S'ha acabat la pila. Bé, són coses que passen amb el directe, i això és un directe. Els tres títols, tant per Magel com Bolder com Mamut, per mi són tres metàfores de les tres dones que presento. No? En el cas de per Magel, és aquesta dona que té com una capa, bueno, tots sabeu, ara per Magel se'n parla bastant, no? Aquestes capes permanentment glaçades que a causa del canvi climàtic s'estan desglaçant, no? En molts llocs del planeta, però aquesta protagonista té aquesta capa com congelada, que l'aïlla i alhora la protegeix d'un exterior, d'una societat, d'una família que ella percep com agressius. En el cas de Bolder, jo tenia... els títols van néixer abans que les novel·les, perquè em van venir al cap i vaig dir, ja està, per mi, com a poeta, crec que a vegades anem amb el caça imatges, no? I caça paraules, potser, i és cert que eren dues paraules amb molta força i molt significatives per mi. I jo dic, a veure, si he de conèixer dues dones a través de l'acte de l'escriptura, com vull que siguin? No vull que sigui una Margarita, no m'interessa. No vull que sigui... vull que sigui un boulder, no? És a dir, una pedra, un roc enorme que pots trobar aïllat al fons d'una vall o fins i tot al mig de l'oceà. Són aquestes roques que estan exposades a la intempèrie també, les inclemències, que es van desgastant també, que es van clivellant, encara que sembli que ho aguanten tot. I en el cas de Mamut, que és la novel·la que podem parlar una miqueta si us interessa cap al final, que bé, ja sembla que són els mamuts, no? Aquestes bèsties prehistòriques que ja no existeixen, que ara que es desglaça el permagel comencen a emergir alguns, no? Petrificats, i que sembla que, ostres, que governin en aquell moment, no? que sembla que puguin travessar un bosc només que aixafant els arbres, però que en el seu moment també estaven en el punt de mira dels depredadors i dels caçadors d'aquella època. I una mica són, és el tríptic, no? Són tres veus de tres dones que en primera persona ens explica una mica la seva vida. Són tres dones, el que tenen en comú, perquè això sí que és cert que les novel·les no cal haver llegit una per llegir l'altra, són independents, no trobarem els mateixos personatges, es pot començar per la que es vulgui si es vol, però sí que és cert que hi ha alguns fils que les relliguen, no? Jo crec que un important, se'n parla molt de la maternitat, sí, però jo crec que el més important potser és el fet que són dones que jo les veig una mica, hi ha qui en diu outsiders, no ho sé, no? Però que transiten pels límits, estan en aquest límit, es miren el que passa al seu entorn des de, amb una distància i amb certa estranyesa i amb cert sentiment de desencaix, crec jo. I això és el que a mi m'interessa, aquests personatges una mica... això, una mica llunyans, una mica... això, en el límit, precisament, no? Les tres són així, les tres són molt diferents. Bolder, que és el que potser venim aquí a xerrar una miqueta més, Bolder, de fet, ha estat una novel·la que he escrit tres vegades, és a dir, aquest és el tercer Bolder, sí. Sí, mira, vaig escriure el primer i un dia me'l vaig llegir de dalt a baix i vaig pensar, ostres, el permagel m'agrada més que aquest Bolder, no? Llavors, jo crec que la feina d'escriptura també és molt artesanal, com la d'un fuster o qualsevol un cuiner, conforme em vas fent, doncs em vas aprenent també, i jo creia en aquell moment que una segona novel·la com a mínim m'havia d'agradar tant com la primera i a ser possible una miqueta més, i no era el cas. Per tant, la vaig esborrar, la vaig tornar a escriure i em va passar exactament el mateix. Tot això és feina de mesos, esborrada. Però no, jo crec que sense aquests boulders, aquests dos primers, aquest no hagués eixit com ha eixit.
formen part del procés d'escriptura d'aquesta novel·la, haver-ne fet dues que es van descartar. I aquest sí que va arribar un moment en què em vaig rendir, és a dir, no vaig intentar... Clar, tenia els títols ja. Hi ha el perill d'intentar construir un personatge que s'assembli o que representi aquest títol, aquest Boulder. Jo crec que va ser el meu error, si per dir-ho d'alguna manera, no? Intentar construir un personatge que sigui un Boulder. I en aquest, a la tercera vaig dir, no, aquí em rendeixo, no intentaré construir res. Jo buscaré el que necessito, que és la veu, una veu, la veu d'aquesta Boulder. I per fer-ho vaig demanar, bueno, jo sempre miro, jo parlo amb l'Esperit Sant, que em dic jo, i dic, sisplau, una imatge per començar aquest llibre. I em va venir una imatge, si algú l'ha llegit, no faré spoilers ni res, molt al principi, però que és un apunt autobiogràfic, és una imatge que és un record. És a dir, el llibre comença, que trobem la Boulder, que està a l'illa de Chiloé, en un embarcador, una nit de temporal, comprant un passatge totalment il·legal per embarcar en un vaixell mercant on ella s'hi queda treballant com a cuinera. Doncs bé, això és una cosa que jo vaig fer quan jo tenia 20 anys i anava amb la motxilla, sí, no em vaig quedar com a cuinera per això, anava viatjant per Xile amb uns amics i una nit temporal anar a l'illa de Chiloé comprant aquest cartronet que ens van vendre, no?, per 4 duros per embarcar a la bodega, juntament amb més illencs, d'un vaixell mercant que ens havia de dur a Puerto Montt, al continent, un viatge de tota la nit pel mar de Chiloé. Hi havia un temporal enorme, aquí hi ha una crítica de la Boulder als turistes que fan aquesta mena de creuers així com d'aventura, no? Jo era la turista que feia el creuer d'aventura en aquell moment, la Boulder una mica se'n riu de mi, perquè jo només em vaig trobar molt malament, el lavabo era coberta, com explica, i vaig haver de pujar i baixar diverses vegades i em pensava, onades passant, dic, vaig tenir por de morir, de mira, m'arrossegarà una, em durà el mar i moriré, però bueno, aquelles coses que no passen, no vaig morir. I ho vaig passar molt malament, això sí, però el capità va tenir la prudència d'anar a atracar i passar la nit en una badia, arrecerada, amb aigües més tranquil·les, i l'endemà al matí, amb el mar ja en calma, no?, i un sol esplèndid, vam enfilar cap a Puerto Montt. I a mi, que jo sempre tinc molta curiositat per haver treballat la gent, no?, és una cosa que em fascina, no?, que haver-la en pista a casa i el vaig empaitant, perquè m'agrada veure, n'aprenc, m'agrada com treballen, i vaig demanar al capità si podia estar allà al pont a l'hora d'atracar, em van deixar... I ostres, va ser una entrada, a més la badia de Puerto Montt és ampla, és molt bonica, i mira, va ser una experiència que em va emocionar, i a l'hora de desembarcar tenia aquell sentiment, no?, de ho he passat tan malament dins aquest vaixell, i tan bé alhora, en tot cas, el sentiment de viure intensament ha estat tan fort, per lo bo i per lo dolent, que em va quedar com el desig de demanar si em podia quedar uns mesos, que... Jo no sabia ni cuinar en aquell moment, com a observadora, no? com a ratolí de bord per veure, per viure-ho, cosa que no vaig fer, era molt jove i molt tímida i, i segurament no m'hagués atrevit tampoc, però no ho vaig fer i vaig seguir el meu camí, però sí que em va quedar aquella sensació. I al començar a escriure el tercer Boulder, descrivint la imatge, l'escena, no?, de l'embarcament i això, vaig pensar, ja està, ja tinc la veu d'aquesta Boulder, que és aquella dona que es quedarà a viure en el vaixell i viurà aquesta vida que jo en el seu moment no vaig viure, que segurament no hagués estat així, però viure en aquest vaixell. No? També allò bonic de l'escriptura, almenys a mi em passa, és que mentre estic escrivint, no, bueno, és evidentment que sé diferenciar quina és la vida meva, diríem, real, entre cometes, no? Què és real i què no, però bé, i la de la novel·la. Però és tan intensa la de la novel·la que estic a les dues i llavors... La possibilitat, que això és una cosa que passa tant com a escriptora, i jo crec que com a lectora també, gràcies a la literatura, de viure altres vides. Com a escriptora sembla que tens una mica el poder de decidir cap on va i cap on no, que és relatiu en el meu cas, de vegades jo no vull que vagi cap aquí, però veig que va cap aquí i ha d'anar cap aquí. I com a lectora igual, no? L'oportunitat o la possibilitat de viure infinites vides, tantes com llibres hi ha. I res, doncs, ho puc seguir. Sí, sí. No, molt bé. A més ho has descrit molt bé i ens has situat en aquest començament, no?, que deies per què, no? Per què Islàndia, per exemple, no? Mira això, ara ens ho has explicat una mica, no? I va ser a Islàndia on vas anar? No, Chiloé. Clar, surten les dues illes, diguem, hi ha aquesta polaritat dins de la novel·la. La novel·la, coneixem una protagonista, la Boulder. Boulder no és el seu nom, és el sobrenom que li posa la seva amant, la seva parella. Explica molt ràpidament que ella marxa de Barcelona, on viu una situació, com tanta gent, molt precària, no? Una feina, una dona sense formació, però que és cuinera,
amb experiència, que acaba treballant en polígons, que viu en una habitació rellogada, una vida molt precària, que no li és còmode, i a més la fan fora de les feines. Li diuen, és que tu no saps treballar en equip. Ella és una dona que és una solitària, vocacional. Ella, en aquest vaixell a Chiloé, troba el seu lloc de pau i de felicitat al món. De fet, molt al principi ho diu, he descobert que és la felicitat, que és, cito de memòria, però no és ben bé, llevar-te xiulant, treballar tot el dia i anar-te'n a dormir cansada, però sense haver molestat ni haver de donar resposta a ningú i ja està. Llavors, la Boulder, ella tira cap al sud, però allà al sud coneix a la Samsa, és el seu amor, diríem. Ella empesa per aquesta força, que és una força, jo crec, centrípeta, no? La soledat que t'hi va cap endins, se'n va cap a Xile, i allà topa amb l'amor. L'amor és la força contrària, crec, no? És la força centrífuga que fa que t'obris cap als altres. I no la pot evitar. És a dir, primer a través del desig i després això de l'amor pròpiament dit, coneix a la Samsa, que és una geòloga islandesa que encarna una mica aquesta illa del primer món. És una altra illa, però és totalment diferent. És una illa del primer món, i ella està allà treballant, però vol iniciar un projecte de vida en el seu país d'origen, Islàndia, i la Boulder en aquell moment ha de decidir. Ja repeteixo que això passa al principi, no passa res. I ha de decidir. Jo al principi creia que es traïa a si mateixa triant l'amor, però crec que és de difícil solucionar. És a dir, facis el que facis, causen certa incoherència, no? Perquè si segueixes l'amor, traeixes una mica tu mateixa pel fet d'haver abandonat aquest lloc de solitud ideal, i si et quedes en el vaixell i se'n va l'amor, igualment causen la incoherència també de no seguir aquest impuls tan, tan fort i tan bèstia que és el sentiment amorós. Ella decideix acompanyar la Samsa i bé, són una parella que bueno, estan més o menys bé, busca el seu lloc a Islàndia, té la sort que ella necessita aquests espais vastos, aquests espais amb horitzó, aquests llocs aïllats, i Islàndia no deixa de ser-ho. Viu en un apartament davant del port, però la Samsa és una dona amb ambició i una dona d'èxit, i una dona que es vol comprar una casa. La Boulder, això li sembla, hi ha un minicapítol dedicat a què li sembla a la Boulder, que és una casa unifamiliar, que és una mena de presó. Diu, tu et sembla que estàs segura que ho tens tot, et tanques a la nit i passes el forrellat i t'estàs tancant a dins de la teva pròpia presó, i aquestes cases per ella són cases que són com monstres, que de nit et xuclen la llibertat i la passió. Per a la Samsa no, evidentment, són mirades, eh? I hi ha el moment en què la Samsa diu, no, jo ara a més vull ser mare, i ja està. I la Boulder és una dona que ja ens ha vingut explicant que ella el sentiment maternal no el té, els nens li molesten, no li interessen gens, i aquí sí que jo crec que es comet la gran incoherència del llibre, que és quan ella diu, d'acord, seré mare, per amor, es fa un sacrifici, cosa que sempre t'acaba passant factura, no? I assumeix una maternitat no desitjada. Una maternitat que, per altra banda, per poc desitjada que sigui, des del moment en què l'assumeix, l'obligarà a posicionar-se i a buscar la manera de viure aquesta maternitat com sigui. I llavors hi ha tota aquesta mena de crítica, s'ha dit, que jo ho veig com una mirada més que una crítica, sobre què significa l'embaràs per la Samsa. La Samsa porta el nom de l'heroi de Kafka, en Gregor Samsa, que un matí es lleva transformat en una mena de monstre, un insecte estrany. La Samsa passa el mateix durant l'embaràs. A ulls de la Boulder es va transformant en una mena de monstre, se li esfila garça, la veu com una mena de bruixa, una mena de cosa que corre salvatge per casa, que només menja i beu i té necessitats com molt biològiques. I després, bueno, tot el part, etc., doncs no, aquí ja no avançaré més, no? És una cosa que és una mirada crítica sobre això, sobre aquesta mena de construcció social que sembla que hi ha sobre el que hauria de ser la perfecta maternitat, no? Aquests grups d'embarassada, aquests grups de lactància, que estan molt bé per qui li funcioni, però quan amb algú no, això no li funciona, sembla que queda com segregada i queda com ja jutjada. Sí. Bé, la veritat és que jo tenia moltes preguntes, però penso que les està responent totes. Per tant, qui l'interromp, no? Però sí que hem vist doncs, que aquesta novel·la té això, té aquestes mirades cobren aquesta reflexió. Una d'elles és aquesta mirada a l'embaràs. No? En un moment que hi ha una part de la parella que diu no, però que després diu sí, i que claudica
sentint una mica perquè poder quedar-se vivint l'amor que sentia doncs, per la parella, no? Però que no té cap desig de poder ser mare. I en canvi, no volem dir el final, no? Però, però sí que això canvia al final. Per tant, què has volgut fer amb aquestes mirades? Quin ha sigut el teu objectiu? Perquè Bolder té un objectiu que no és només fer una novel·la, sinó que és, jo entenc que és de presentar tot unes, diem mirades, com podríem dir denúncies, a la societat que ens hem de fixar perquè les estem vivint cada moment, no? I que potser no tenim el suport ni el recolzament necessari per solucionar-les. Sí, sí, pensar en l'objectiu és una manera de veure-ho. Jo, és una manera de veure-ho per mi a posteriori, perquè al moment d'escriure jo no tinc l'objectiu de fer res. És a dir, jo escric, no escric pensant en que algú em llegirà, escric ben bé és un acte molt íntim per mi, i a mi el que m'interessa és conèixer algú interessant i ho faig a través de l'escriptura. Llavors, clar, el que a mi m'interessa resulta que acaben sent personatges crítics. Però bueno, ja està bé, no? I després es fa aquest discurs que creix al voltant una mica de la novel·la, que és un discurs fet de crítica, de lectors, de crítiques periodístiques, de les preguntes que es vas fent, que és un discurs que penses, bueno, és aquest, podria ser un altre, però bé, acaba sent aquest i una mica ja reflecteix l'interès social d'aquell moment, no? L'objectiu no era mostrar res, però sí que hi ha hagut un tema, no? d'exploració, perquè sí que mostro dues maternitats com molt polaritzades o com molt contrastades, no? Que per una banda és la de la Samsa, que és aquesta dona que viu el desig de maternitat i l'embaràs i tot amb aquesta mena de nirvana i d'alegria exagerada gairebé, i la Bolder, que és una dona que això ho veu com una cosa horrorosa i monstruosa i se'n manté tot l'apartada que pot. No? Clar, jo no crec que siguin les dues úniques maternitats que hi ha. Jo crec que n'hi ha tantes, i paternitats igual, eh? Tantes com mares i pares hi ha, i cadascú fa la seva com pot, no? Però per mi ha estat molt interessant escriure el llibre, precisament perquè jo he estat mare gestant en dues ocasions, i llavors jo he viscut la meva gestació com la Samsa, amb desig de ser mare, i a més vivint l'embaràs i la lactància de 3 anys cada nena, i tot molt contenta, però mentrestant, però jo crec que la maternitat també té una qüestió molt polièdrica, no és així o així, sinó que cada dia és diferent, cada moment pot ser diferent. Jo m'he vist a mi mateixa i m'he arribat a jutjar fins i tot a mi mateixa amb els ulls de la Bolder. És a dir, d'estar jo embarassada i estar per allà en una classe de preparació al part i la Eva, que no estava allà, sinó que estava allà mirant-me, em deia, però tu què estàs fent aquí? Però si tu això, si estàs incòmode realment, què fas aquí? No? En aquell moment, per mi l'acte de coherència era, mira, les altres, tu, felicíssimes, doncs perfecte, aquí us quedeu, disfruteu, però jo, en aquell moment, agafo els meus bertolets i marxo i ja està. I jo crec que aquesta és la manera, almenys la manera de mantenir la coherència, per tant, la manera de viure la maternitat millor per mi i, per descomptat, també de retruc per les meves filles. No? Mostrar això ha fet que jo, per exemple, és un llibre que he anat a molts clubs de lectura, no presentacions, sinó clubs on la gent, molta gent, bueno, tothom ja se l'havia llegit i l'hem discutit. A mi m'ha sobtat perquè m'he trobat amb pares també, però mares sobretot, que diuen, no, si jo m'identifico amb la Sam, jo tinc dues criatures i estic contenta i ho he viscut bé, diu, però jo sóc més Bolder. Això em passa molt, no? Diuen, jo m'identifico més amb la Bolder, no? Clar, la Bolder una mica, bueno, és com una mica la nostra ombra, no? Diríem, no, tot és molt bé, però l'ombra també existeix, no? I quan la Bolder es posa molt rockera i diu, és que la maternitat és el tatuatge que et portes aquí al braç, l'ataca que inhibeix la llibertat, jo també ho he pensat, no ho sento cada dia, però hi ha moments en què ho he arribat a pensar, per això he pogut formular-ho, perquè si no, no hagués pogut formular, no? I de vegades escrivint me n'adono, ostres, escric alguna i dic, hòstia, Eva, tu de debò penses això? Evidentment, no el 100% del que escric ho defensaria, no? Però són coses que puc haver sentit i que lectors i lectores, en el moment de llegir-ho, això també passa per Magel, diuen, ostres,
Jo això és una cosa que duia per dintre i no havia posat paraules, però en veure-ho escrit m'hi reconec. O és algo que, mira, no compartia amb ningú, perquè sembles un monstre o sembles molt raro, però, ostres, el fet d'haver-ho escrit em consola. A mi em consola que m'ho diguin també, mira, no em sento tan estranya. Em sento una mica més acompanyada. Llavors, jo no veig el Boulder com això, vull parlar d'aquest, o el Permagel, o el Mamut, no vull parlar de temes, no. Jo escric una novel·la que m'interessen a mi, els temes que m'interessen a mi, si vas a llegir la meva poesia, eren temes que ja hi havia, perquè crec que escriptors i escriptores, una mica, i no escriptors, vull dir, tots temes, els nostres temes que ens interessen, no? I que ens van acompanyant al llarg de la vida, alguns van evolucionant, d'altres doncs, s'esvaneixen, però bé, són temes, la maternitat, el cos, la por, el dubte, la mentida, són temes que a mi m'interessen i que els vas trobant. Però que després la novel·la acaba sent el símptoma d'una època. Jo veig que són novel·les que són símptomes. És a dir, jo no intento fer res, però com que jo he pogut viure la meva vida, tema de lesbianisme, per exemple, les protagonistes són lesbianes, però no són llibres que el tema sigui l'homosexualitat. És a dir, els personatges són dones perquè jo em sento dona i són lesbianes perquè jo em sento lesbiana ara mateix. Si no m'hi sentís, serien diferents. Per què? Perquè m'ho poso molt fàcil a l'hora d'escriure i el que m'interessa és el que han de dir aquests personatges que viuen on vivim tots i totes. I ja està. És cert que jo he pogut viure la meva opció sexual amb molta llibertat i molta tranquil·litat, i encara hi ha gent que no pot, però bueno, jo he pogut fer-ho. Gràcies a que darrere, sí, gràcies a que darrere hi ha hagut moltes dones i molts homes també que han lluitat perquè això sigui així, i va haver un moment en què la literatura és reivindicativa en aquest sentit i els temes eren, ostres, si hi havia un homosexual el tema era el problema de sortir de l'armari, això era un problema. Jo no ho he viscut així, per tant el llibre tampoc ho transmet d'aquesta manera i el que transmet són altres històries o altres temes que ens poden ressonar més o menys. També hi ha temes, la maternitat aquí és molt evident, però per exemple per Magel va ser un llibre, la maternitat hi és a totes les tres novel·les, hi és. Per Magel hi ha una mare especialment, avui en diríem tòxica, totes ho som, eh? Però aquesta ho és molt, però és un tema que quan va sortir el Per Magel aquí a Catalunya ningú en va parlar, ningú, cap periodista em va preguntar, i va ser un tema que va sorgir quan va sortir publicat, traduït al castellà, vaig anar a Madrid i allà tots els periodistes, la maternitat. I quan aquí a Catalunya era el suïcidi, no? I és, això dels temes també, és això, la novel·la és la mateixa i a vegades és una qüestió cultural o és, mira, algú que s'hi ha fixat i els que han anat darrere s'hi han anat sumant, no? Bé. Potser també hi ha una sensibilitat de cada lloc, eh? Sí, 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 sí. Que tenim més preocupant el suïcidi sí. Que la maternitat. Sí, sí, el Per Magel a Itàlia, de cop i volta, es van fixant els colors. Mira, els colors, l'Enric, sí, l'Enric s'havia fixat, eh? El color groc i no sé què surt per allà, i jo, mira, sí, però no, ningú més me n'havia parlat, i de cop i volta arriba a Itàlia, i a Itàlia els colors del Per Magel, i pensava, mira, quina cosa. Els colors que també surten aquí al Boulder, no? La casa és groga. És veritat, no sé què tinc amb el color groc. Això és d'Òmnium, eh? De tenir una cosa, no? No sé. Bé, i llavors l'anem descobrint de mica en mica en el seu propi llibre, un llibre que evidentment no és una biografia, però sí que és un reflex una mica del que et vas trobant a la vida, no? A mi també m'ha cridat molt l'atenció aquest comportament de la protagonista, de la Boulder, amb la Tània, no? Amb la Tina. Tina, es diu. Tina, sí, no? Amb dues N's, sí. Fa temps que no me'n llegeixo ara. Tina. I que en un principi sembla doncs, que allò que se la veu així de lluny, però que de mica se la fa tan seva. Bé, aquí serem prudents. Sí, per no desvetllar res, però sí que és cert que és el que deia abans, en el moment en què apareix una criatura i tu ets la seva mare, l'haguessis volgut o no, has de buscar la manera de relacionar-t'hi o de viure la teva maternitat, potser no relacionant-t'hi, però és una forma de maternitat. Llavors sí que és cert que tenim el llibre de la Boulder. Si la Sam s'hagués escrit el llibre, la Sam se diria que la Boulder és una tia que no s'implica, que no està mai a casa, que seria horrorós, no? Però la Boulder el que veu és
que la Samsa és una dona que ha segrestat la seva filla, o sigui que la vol per ella. Li arriba a dir, mira, li diu, el primer any és de la mare, saps? De la mare biològica, i la Boulder diu, pues fes-te fotre, què vol dir que el primer any és de la mare? Jo també hi vull estar amb la nena una mica, no? I quan li ve la paraula mare al cap és quan ella aconsegueix tenir els dimecres per la nena. Els dimecres es queda la nena i se l'emporta amb la bicicleta per Reykjavik, van a donar pels ànecs, va als bars, bueno, a les cafeteries, als bars va de nit ella, però amb la nena va a la cafeteria, i és cert que en el moment en què aconsegueix incloure la Tina en la seva bombolla de soledat, allà és quan li apareix al cap, diu, la paraula més antiga, diu, la paraula mare. Allà és quan es comença a construir, crec jo, com a mare. I paro aquí. Parem aquí. Parem aquí perquè, clar, llavors l'important és que llegiu la novel·la. Quants de vosaltres heu llegit la novel·la? A coi, podria fer un club de lectura. Fantàstic, que tenim un club de lectura, això, eh? Gràcies. Això és un club de lectura, no? Ella és directora de la biblioteca. Molt bé. Ah, mira, ens podíem haver presentat sí, abans. Sí. I abans els deia, és que jo vaig estar empadronada a Porreig, home, això hauríem de dir-ho. Tu vas estar empadronada a Porreig? Sí, jo vaig viure 3 anys a Sant Joan de Montdarn, sí. Després vaig estar vivint a Casserres, després vaig estar a Fonollet. I la meva filla anava a l'escola, bueno, anava amb major i va anar a Casserres, la gran. I llavors vaig estar tot plegat 3 anyets i escaig, no gaire. Però bueno, però em va fer gràcia, dic, mira, pugem a Porreig. Déu-n'hi-do. El meu cunyat és de Calmarsal, m'equivoco, és Calmarsal, oi? I ens ha fet molta gràcia. Home, i sí, la veritat. Podíem presentar-nos. Home, així som una mig porretxenca, mig bregadana, bueno, no? Una mica de tot, no? He voltat molt, però... Bueno, però molt sí, bé. Clar, jo aquí vaig ser molt feliç, tu. No hi surt porretja en el Mamut, tampoc? A Mamut, mira, això no està escrit enlloc, però Mamut és... Sant Joan de Montdarn. Sant Joan de Montdarn. Exclusiva. Per mi. Pots imaginar una zona de la Catalunya rural. El que tu vulguis, no està posat, però per mi és... Clar, allà, jo aquí he viscut, no? El Mut és una novel·la que parteix també d'un apunt biogràfic, més o menys. És una dona molt jove que té... Punta per la ràdio. No, ho tinc aquí. Ho tinc aquí, punta. Que decideix un dia... Ella té un fort instint, aquesta també, i amb això espero tancar el tríptic de la maternitat i no parlar-ne més, perquè descriure una manera cansada de parlar-ne de la maternitat ja sí. Llavors és una dona que té el desig de, biològic, de, ai, m'ha fallat la veu ara. Això és que no puc parlar. Beu aigua i para un moment, perquè això de Sant Joan de Montdarn això el tenim aquí al costat. Perquè no ho sabien, eh? Si no haguessin vingut tots els senyors de Montdarn. Sí, tots que són, què? Dos. Doncs això. És una dona que té el desig biològic de ser mare i de ser una mare sola. I viu a Barcelona, també en condicions precàries, que bueno, és com vivia jo a Barcelona, precàriament. I vol ser mare, però no vol ser mare allà. Vol ser mare a les muntanyes. No? I té aquest instint de marxar cap als boscos i se'n va cap a una zona... que per mi, clar, jo quan escrivia tenia al cap això, coi, què he de tenir, no? Però, i bé, no avançaré més, però una mica és això. Les tres novel·les van guanyant en paisatge. Si algú ha llegit per Magel, és una novel·la que gairebé no hi ha paisatge. T'imagines un entorn urbà, perquè és una dona que té fabulacions suïcides i parla de dalt d'un edifici, no? I dius, bueno, però no. Llavors, Boulder sí que guanya en paisatge, que és aquest paisatge que necessita la Boulder, que és per fer aquesta mena d'autoreflexió, no? En què s'hi emmiralla, tant és Chiloé com Islàndia, no? Però l'oceà, aquests espais vastos, aquestes illes despoblades, amb poca gent, totes són dones que la gent, és com jo, a mi la gent, aquí, molt còmode, no? Però jo ara que venia de Cardedeu, que he passat per Sabadell, tot, a la que comences a pujar, dius, oh, que bé, ara no hi ha cotxes. Ai, no? Venen ganes de tornar cap a Sant Joan de Montdarn, no? Jo perquè... sempre. Jo vaig marxar per amor, si no, que encara hi seria. Perquè, és que l'amor... L'amor, bueno, és un tema. L'amor trenca frontera, ja ho hem vist aquí, no? Amb el Boulder es veu. Sí, exacte, l'amor et pot, si vols, si t'hi entregues, et pot fer coses, i en aquell moment... Jo de les feines mai m'hi agrada sentir-me lligada perquè per mi la meva prioritat sempre ha estat escriure i això, gràcies a Déu, ho puc fer a qualsevol lloc, no? Però en aquell cas la meva parella tenia una feina fixa cap a Girona i me n'hi vaig anar. Però bueno, ara estic a Cardedeu.
I porto 8 anys i dic, hòstia, no pot ser ja, havia de marxar. Sóc un cul inquiet. Bé, escolteu, doncs, amb el permís de la bibliotecària i de la gent de Gironella, el que hauríem de fer doncs, és que ens expliquin una mica què han trobat amb aquesta novel·la, perquè jo podria fer-li moltes preguntes, però penso que vosaltres també, no? No sé si tenim cap micro per passar el nom. Bé, doncs, ho intentarem així, a veure, almenys sapigui alguna cosa. Hi ha algú que vulgui fer alguna pregunta, que vulgui posar algun tema que hagi trobat en el llibre, dels que l'heu llegit? A mi em feu un favor, aquí. Gràcies. Jo vull, parlant de la maternitat, la persona que està embarassada, la dona que està embarassada, ho viu molt intensament, però és una parella lesbiana, però la mateixa situació que es troba a l'altra part de la parella com esclosa, jo vaig pensar, em va fer pensar que també s'hi poden trobar molts homes. Sí, molts homes s'identifiquen amb la Volder, perquè clar, és la part de la parella que no està gestant, per tant, qui més, qui dona, que sigui un home o una dona, no? Al final, a part de certes característiques físiques, és una qüestió d'energia, moltes vegades l'energia masculina, aquí la representa la Volder, i sí que hi ha lectors que m'ho han comentat o això. Jo, totalment identificat amb la Volder, tu. Sí, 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 sí. El que passa és que més enllà d'això de la maternitat hi ha moltes coses, no? Una és a vegades escollir els llocs, no? Tu has escollit els llocs aquests perquè has estat? Xiloé sí, perquè et dic que va ser un record que em va venir, per tant, i Islàndia no hi he estat. No, no, no. El que no ho sembla. No ho sembla, no? Però molta gent m'ho diu, és que tampoc no tinc gran cosa d'Islàndia. Jo crec que tot el que dic d'Islàndia ho tenim tots a l'imaginari. Tampoc no... O sigui, hem vist pel·lícules, o hem vist callejeros viajeros, o jo coneixo gent que hi ha viscut i ja saps que els islandesos tenen fills molt joves, que són famílies extenses, que quan es divorcien s'ajunten tots, no com aquí, que som llatins i mare de Déu senyor, a la que ens divorciem no ens podem tornar a juntar perquè hi ha unes coses... Allà és diferent, és una cultura vikinga, és totalment diferent, però això ja ho sabem. Llavors, a nivell geològic i això, doncs, bueno, coneixements molt, molt generals. Tampoc no, jo no sóc una escriptora que investigui, que vagi a fer grans prospeccions. No, vaig consultar un parell de carrers, realment Google Maps és fantàstic, ja està, un nom d'un carrer, i ja està, no? I imaginar. I tampoc no estic fent una guia de viatges, és a dir, si poso alguna cosa que no existeix, no passa res, vull dir, és literatura. I no conec Islàndia, però sí que és cert que coneixent Xiloé volia una altra illa, però una illa havia de ser a l'altra banda del món, a l'altra punta. O sigui, si Xiloé encarna la Volder, que és aquesta dona que està a gust en aquest vaixell revingut i oxidat i vell i allà es troba bé, la Samsa havia d'estar a l'altra banda i quan la Volder està asseguda, que se sent sola al moll d'Islàndia i que veu aquelles embarcacions i diu, hosti, que guapes que són, que noves, que xules, quin país, però jo necessito un vaixell d'aquells a punt de fer aigües, necessito amagar-me en aquella quilla i fotre el camp d'aquí perquè és que no puc més, clar, havia de ser un contrapunt i vaig triar Islàndia, que sí que m'agradaria conèixer-la, això sí. Bé, això serà l'any que ve, per fer una altra novel·la. Ah, no, conèixer-la jo de trekking. Sí, però després fer la novel·la. Ah, mira, sí, bueno, ja ho veuré. Per què no? Bé, la veritat és que el llibre, com us hem dit, parla de moltíssimes coses i a mi, a veure, jo he apuntat alguna coseta aquí i és que m'ha cridat l'atenció que destaquessis tres dones, no? O sigui, tu has parlat de tres dones, una en cada novel·la protagonista, sí. Però també amb aquesta novel·la has volgut destacar-hi el nom de tres dones. Un, Volder, l'altre, la Samsa, i l'altre, la Timna. Les altres passen però com si passessin de puntetes, però aquestes no. Bueno, clar,
A mi el que m'interessa és la boulder, però clar, perquè a la boulder li passin coses, em calen les que no m'interessen. La SAMHSA a mi no m'interessa gent, la trobo avorridíssima, vull dir, jo he estat SAMHSA i no m'interesso. Però clar, cal, perquè canvi, a la boulder li passin coses. Tu has parlat no, que et sentis no, una mica SAMHSA. No, en la maternitat de la SAMHSA. No, però, jo no sóc una executiva d'èxit ni històries d'aquestes. Però t'hi sents una mica, has dit. Sí, clar, una mica sí, amb aquestes coses, no, però la que a mi m'interessa, que potser no ho he estat tant, jo no, potser no he estat tan boulder, però la que a mi m'interessa conèixer, i conèixer a través de l'escriptura, i la que és la gran protagonista, és la boulder. Però clar, aquests grans protagonistes necessiten algun petit contrapunt. Intento que sigui el mínim possible, eh? Però clar, ha hagut de ser la SAMHSA, que és, encarna l'amor i la maternitat desitjada, i clar, i el fruit d'això, que és la Tina, sí, i que ajuden a construir el personatge principal, que és la boulder. Mm. I també m'ha cridat molt l'atenció doncs, el Ragnar, no? Ah, en Ragnar, sí, aquest està bé. Jo si tingués un amic m'agradaria que fos com en Ragnar. En Ragnar és el seu col·lega de taverna, no? O, sí, mira, aquí és quan podríem... Aquí és quan la Boulder se'm posa... em qüestiona i em resulta antipàtica, no? Perquè estan allà a la taverna, no? És quan té aquesta mirada més masculina, que és una mirada al capdavall, quan està amb en Ragnar, allà amb els peus sobre la taula, i allà són com dos pirates, no? I beuen... I ell és quan ella se sent a gust, perquè a veure, quan estàs amb un amic, tu l'acceptes com és, i ell t'accepta com ets, i aquí ningú vol canviar ningú, per tant, estàs molt a gust. Quan estàs amb la parella, pots arribar-ho a estar, eh? S'ha de cultivar, crec jo, però tu vols que canviï. I ella et vol canviar a tu, no? Perquè sempre hi ha alguna cosa que podria millorar perquè estiguem més còmodes. I aquí hi ha aquestes incomoditats, no? Llavors, amb en Ragnar, ella se sent... Ella és ella mateixa. Però també és cert que són els moments en què passen ties per allà i, ah, mira aquesta, mira aquella. I clar, aquesta mirada és cosificadora, és objectivadora i és masclista, si vols, no? Però bé, jo no estic fent aquí un decàleg de la dona perfecta, per tant... Aquesta dona és així, té aquesta mirada i això m'inqüestiona i m'incomoda, però m'agraden aquests personatges que són incòmodes, sí, clar. Sí, sí. A mi m'ha inquietat una mica això d'aquesta aventura amb la nena amb la bicicleta. Una nena tan petita que la portés amb la bicicleta. Oh, bueno, jo no, jo, això ho he fet jo. Deu ser molt natural, perquè jo des de que primer amb la manduca i després amb la cadireta, clar, una nena d'un anyet amb una bicicleta va perfectament. Sí, però, sí. Clar, aquí estem acostumats a anar amb bicicletes i anar amb carrer. Clar, perquè jo la petita la vaig tenir a Girona i Cardedeu, que allà és pla, és que això és de... clar, és diferent. Hi ha molt de carril bici, jo sempre la duia a la guarderia amb la... Sí, sí, és més com Holanda, Cardedeu és un poble estrany. Però sí, clar, Islàndia, bueno, en general és un país molt pla, es pot anar amb bicicleta i estic segura... No, mira, això m'ho he inventat, però estic segura que van amb els crios, amb les bicicletes, amb aquells carretons amb la banderola al darrere, que Cardedeu van així. I escolta, quan et van dir que quan el Jordi Cuixart et va entregar aquest premi, què vas sentir? Perquè clar, era el primer que entregava, acabava de sortir sí. El de la presó. Mm. No acabava de sortir, se n'hi tornava a dormir. I per això, sí, però podia sortir de la presó. Sí, sí. I per tant, va poder entregar-te aquest premi. Mm. Què vas sentir en aquell moment? Mm. Perquè suposo que... Si tens sentiment de groc, que diguem-ho així, et devia... Sí, va, molta emoció, perquè primer estàs allà que no, estem els tres finalistes, es fa tot l'acte, no saps a qui, fins que no ho llegeixen, no ho saps, i estàs fins l'últim moment, que jo sempre vaig molt tranquil·la, però ja quan estan llegint, dius, ai, i finalment et diuen el teu nom, clar, és com una alegria, una cosa, jo no el coneixia personalment, tampoc, no? I em va encantar conèixer-lo. És encantador, és simpàtic, és proper, és rialler, és... Sí, vam tenir una petita... Clar, és que tampoc no pots dir, és que és curiós, perquè vam estar allà junts, va donar el premi, però és que no vam poder parlar, perquè de seguida venen periodistes, et fan fotos, se l'emporten, ja està, no? Però, bueno, clar, el Jordi no té un agraïment. No, eh? El Jordi no té mai un no. No, mai. No m'ho crec. Jo les vegades que m'he acostat sempre mateix. Sí. No hi ha cap sí, problema. Sí, sí. Bé, com veieu, portem ja una hora, eh? Una hora, doncs, de... I la veritat, podríem parlar molt més, jo no sé, potser
Encara podríem entrar una mica més en aquesta novel·la que ha de sortir, encara que haguem parlat de Sant Joan de Montdarn. Però per què s'ha retrasat? Quin és el... Perquè en un principi s'havia dit que sortiria a final d'aquest any, eh? Sí, i fins i tot abans, perquè el Boulder va sortir a 3 dies abans que ens confinessin, el confinament, el heavy, el que tots recordarem sempre. I clar, hi havia tota una sèrie de presentació. De fet, el dia mateix de la presentació, que es presentava a la llibreria Caldés a Barcelona, jo ja estava a Barcelona dinant a casa d'una amiga, faltant 3 hores, i em va trucar l'editora, la Maria Boigues, i em va dir: Eva, ho cancel·lem, ja, no esperem més, cancel·lem, perquè igual tanquen Barcelona, bueno, en aquell moment no sabia què havia de passar, no? Torna-te'n a casa, dic, val, perfecte, i ja està. I no es va fer la primera presentació, i llavors hi van caure, n'hi havia moltes per tot Catalunya, i van caure totes, com peces de dominó, com va caure tot en aquell moment, no? I bé, el llibre ja estava distribuït a llibreries, i gràcies a llibreries obertes també, no? I els llibreters i la gent que va encarregar i va comprar a través de llibreries obertes, doncs va anar fent el seu camí, es va vendre per Sant Jordi i va anar obrint-se camí, però sí que és cert que és un llibre que no havíem fet cap acte públic. I arrel del Premi Òmnium, just havia de sortir el Mamut, però clar, es van tornar a aixecar moltes presentacions, i amb Òmnium he anat ben voltat per tot Catalunya, clar, he anat a molts llocs, allà on hi ha una seu d'Òmnium, on moltes de les seus he anat a fer la presentació, i el que no podia en aquell moment era acompanyar els dos llibres, una novetat i una altra que s'està presentant com si fos una novetat també, no? Llavors vam decidir, home, acompanyar bé el Boulder, poder anar a tot arreu on es pugui, i guardar el Mamut, mira, per l'any vinent. Llavors vaig aprofitar per retocar-lo, i ha canviat una mica i tot, i també ha estat bé per mi, i sortirà el febrer de l'any vinent. Sí, sortirà modificat del primer. Bueno, ui, sí, el Mamut l'he modificat. No, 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 no. Mamut l'he engreixat, l'he primat, l'he fet els ullals, l'he les pestanyes, no sé què. No, l'esquelet és del Mamut. Però Mamut ha canviat. Sí, ha anat. I en què més treballes? Perquè segur que... Sí. Ara, al novembre, sortirà un poemari nou de Club Editor, mira, de cara a Nadal, i què més? I estic ja amb la novel·la, que no serà cap tríptic en principi, però estic amb una altra novel·la. Bueno, una altra novel·la. Per què ha sigut un tríptic? Perquè normalment fan novel·les, no sé, de 300 i 400 pàgines. Tu... No, jo escric breu. Jo crec que com que tinc aquesta formació, això com a poeta, no sé fer, a mi jo sóc bastant sintètica. A veure, jo aquest Boulder, clar que es podria escriure la mateixa història amb 300 pàgines, però per mi, bueno, ja no l'hagués escrita jo, no? Jo vaig a buscar molt l'essencial a través del llenguatge, llavors no em cal. Això no vol dir que ni puc estar tant com si estaria per escriure 300 pàgines, perquè a vegades una sola... L'última frase del Permagel mateixa m'hi vaig estar més d'una setmana, amb una frase. A vegades hi ha capítol que surt sol en un matí, però hi ha frases que t'hi encalles. Jo, per exemple, miro molt la musicalitat, el ritme, que és una cosa que dius, va, això després no ho veurà ningú, però jo necessito que hi sigui. I a vegades acabo un capítol amb una paraula, no? I té una frase que dius, mira, té una imatge que a mi em satisfà. Dic el que volia dir, estèticament és correcte, té la, a vegades conto síl·labes, hi ha molts decasíl·labs als meus llibres. Doncs, què falla? I dic, ah, ja està, aquest capítol acaba amb una paraula plana i ha de ser aguda. Clar, dius, deixa córrer, passa pàgina, no puc, i començo a buscar sinònims, els sinònims no em valen, acabo canviant la frase, i això em porta, mira, al final, l'última frase del Permagel, jo no estava convençuda, la Maria Boigues em deia, és igual, tranquil·la, busca la frase, busca, semblava un gos ja, busca, i al final em va sortir, i dic, val, ja està, ja la tinc. No ara, ara tots a mirar l'última frase. I no es pots explicar una mica, sí, després ho farem, però no es pots explicar allò, per on anirà aquesta novel·la, si serà una novel·la, no sé, quina? De carlins i liberals, per exemple, la que estàs... Ah, no, ui, no, això està molt a les beceroles. Però al començament, no, després... una mica no, allò... No. Bueno, mira... Va, que estàs a Porreig, home, estàs a casa teva. Sí, clar, tinc a Porreig aquí un periodista que s'ho calla tot. No, també el punt de mira també està en aquesta mena de... És això, és que em costa molt sortir d'aquí, en el fet de que vivim a la intempèrie, de que estem a l'inclement, que ens pensem que ho tenim tot, però en realitat estem més exposats que mai, diria jo.
No parlo del Covid a la novel·la, eh? Jo el Covid no el vull ni sentir, ni nomenar. Doncs bé, jo penso que ara el que ha de fer és signar el llibre, els llibres que segur que vosaltres teniu moltes ganes inclús de parlar amb ella, i sobretot per la meva part doncs, agrair-li aquesta atenció que ha tingut de venir aquí a Porreig. Gràcies per donar-nos aquestes primícies, perquè són primícies. Eh? Bueno, ara pot ser que canviï, eh? Llavors mira tu, escolta. Ja ho sé, bé, però són primícies avui. Demà pot ser una nova notícia. I tant, i tant. Eh? Ah, mira'm. El situar-nos aquí al costat a Sant Joan de Mondara també ens ha fet molta il·lusió. El fet que ens parlessis d'aquests entorns, que coneixes molt bé, i ja saps, aquí és molt obert. Quan, el que sí que et demanem una cosa, que quan feguis aquest llibre, quan presentis aquest llibre, que pensis en Porreig, que t'esperem. Ah, gràcies. Eh? Vindré, si em convideu. Doncs la presidenta de l'Òmnium, el permís de la presidenta de l'Òmnium, jo m'he avançat, perdona. I jo no sé si el... Gràcies. Jo no sé si el Jesús, com a regidor, ell és el regidor de Cultura. Sí, ja ens hem presentat. I per tant, avui que fem aquest acte d'Òmnium, no sé si vol dir alguna cosa. No. No tens per dir res? Molt agraïts que heu vingut aquí. Ja sabeu que aquí a Porreig intentem fer presentacions de llibres sovint, juntament amb la biblioteca, i que realment, com a ajuntament, ens fa gràcia poder-ho fer, sobretot perquè, doncs perquè veniu, perquè els escriptors ens veniu aquí, senzillament a parlar del vostre llibre, i sempre és molt interessant i molt enriquidor per tothom. Gràcies per haver vingut. Gràcies. I permeteu-me també fer un agraïment molt fort a la Montse, que està allà darrere amb els llibres, i que gràcies a ella també doncs, avui podeu tenir aquests llibres, els que no els tingueu, que valen la pena, eh? Tant el Boulder com aquest altre, com el primer. El primer, el Permangel, doncs que ell us el signarà. Doncs, escolta'm, gràcies. Moltíssimes gràcies per ser aquí i esperem que t'ho haguis passat bé sí. I que disfrutis de l'èxit d'aquests llibres, no d'un llibre, sinó d'aquest i del que vindrà, que pot ser, ja té premis abans de començar, de sortir al carrer, doncs per tant, escolta'm, felicitats. Gràcies. I moltes gràcies a tots vosaltres per venir aquí en aquesta presentació d'un llibre que per nosaltres, la vostra companyia, doncs és, la veritat, és el més gratificant. Gràcies.